On és Déu? Jo soc teòleg, jo soc matemàtic. Primer de tot ets una persona. I jo et pregunto, on és Déu en el teu univers? Aquí tens un astre que gira al voltant d'un altre. Però i l'esfera cristal·lina on està adherit Júpiter? Hi ha un altre sol! Calma't, penses massa de pressa. Això ho ha de veure l'any... Galileu, t'has de calmar! T'agrego, t'has de És que tremolo de por que això pugui ser la veritat. Què dius? I van començar a girar, els més petits al voltant dels més grans, els de darrere al voltant dels de davant. I com es fa al cel, així es veu a la terra. I al voltant del papa hi giren els cardenals. Galileu treu l'ésser humà del centre de l'univers i el deixa a qualsevol banda, a un costat. Per tant, està ben clar que és un enemic de l'espècie humana i així cal tractar-lo. Com deia el que va morir cremat. Sí, com deia el que va morir cremat. Per això el van cremar, encara no fa 10 anys. Però és que ell no podia demostrar res, ell només ho afirmava. Creus que això canvia alguna cosa? Ho canvia tot!